que canten en català. Ai, en castellà. Molt bé. Una mica, no gaire, però me les menjo. Les flors? Sí, les flors m'agraden molt. Són de colorins encara més. Ui! Mira, pel·lícula... És que m'agraden moltes. N'he de dir una només. Sí? Tarzan. Mira, sí, va ser 25 anys. M'agraden molt, molt, molt les orques. Si tens cotxe ara. Sí, tinc un cotxe de color gris. Molt bé. No m'agrada gaire, que no la miro gaire, Hannah Montana. Però és molt guapa, m'han dit? No ho he sentit, Pol. Constança, més fort. Ara. Ho has de dir una mica més forta, si no, no ho sento. La Hello Kitty sí que m'agrada. Que t'agrada a tu també? Visca Sant Celoni. I m'agrada la roba. Si t'agrada comprar roba. Sí, m'agrada molt. M'encanta comprar sabatetes. I menjar? Els espaguetis amb tomàquet. Dani. Tu ho fas molt bé. Vinga, doncs